L'Agència Catalana de l'Aigua impulsa la millora de més de 4 quilòmetres de l'espai fluvial del riu Ter al seu pas per la comarca d'Osona a través d'unes obres que ajudaran a la restauració de l'espai fluvial de les Gambires i l'illa del Sorral. Aquestes actuacions es portaran a terme en un tram de la llera del riu Ter al seu pas per Torelló i les Masies de Voltregà. Aquestes obres s'iniciaran durant les properes setmanes i suposaran una inversió d'uns 450.000 euros, una inversió que forma part de les accions del projecte europeu Life-Alnus i que consisteixen en la restauració hidromorfològica de la zona. Les actuacions en relació a l'illa de les Gambires, on el Ter es divideix en dos braços, consistiran en l'aportació de graves al canal principal del riu per compensar la seva manca i afavorir així la sobreelevació de la làmina d'aigua. Amb això es busca millorar també la connexió hidrològica de l'illa de les Gambires i recuperar vernedes, hàbitat d'interès comunitari prioritari, actualment en regressió. A més, hi haurà una actuació sobre la vegetació de la zona. Pel que fa a les mesures previstes a l'illa del Sorral, aquestes consistiran en la demolició de la passera, aportar i redistribuir graves donant el funcionament de trampa de sediments de la passera.